Hola a tothom! Us donem la benvinguda a aquest vídeo on abordarem els aspectes tècnics del comunicador seqüencial. Veurem pas a pas com treure'n el màxim profit a l'aula. El comunicador seqüencial és un dispositiu que permet minimitzar les barreres en la comunicació i, a més, es pot personalitzar. Abans de posar-lo en marxa, trieu el color del botó. Una vegada escollit, desenrosqueu el botó del comunicador i enrosqueu-hi el seleccionat. Tapeu-lo amb la carcassa transparent i poseu-lo en marxa. Recordeu que entre el botó i la carcassa, si voleu, també hi podeu afegir imatges. El comunicador funciona amb una pila alcalina de 9 volts no incorporada. Per tant, la primera vegada que el feu servir, haureu d'introduir-la. Per fer-ho, gireu l'anella del comunicador en sentit antihorari. Obriu la tapa, poseu-hi la pila i tanqueu la tapa. Per bloquejar-la, gireu l'anella ara en sentit horari. Si useu el comunicador de manera habitual, us recomanem que tingueu una o dues piles de recanvi, ja que es tracta d'un suport a la comunicació molt important. Amb les piles col·locades, ja podreu engegar el comunicador. Feu córrer la rodeta OFF, volum, fins que s'encengui la llum vermella. Una vegada engegat, trieu en quin nivell enregistrareu els vostres missatges. Desplaceu la pestanya fins al nivell volgut i comenceu a gravar. Per fer-ho, haureu de prémer el botó Record fins que s'encengui la llum vermella, que indica l'inici de la gravació, i a continuació mantenir premut el botó superior del comunicador mentre duri la vostra gravació. Bon dia! Bon dia! Repetiu aquest procés fins a gravar tots els missatges que vulgueu. El comunicador té un temps màxim de gravació de 240 segons totals. Si voleu gravar els altres nivells, desplaceu de nou la pestanya i graveu seguint el procés anterior. Què heu de fer per sortir del procés de gravació? Molt senzill! Una vegada hàgiu acabat, torneu a prémer el botó Record i la llum vermella s'apagarà. Ha arribat el moment de reproduir els missatges. Escolliu el nivell 1, 2 o 3 que us interessi. Emprem el botó principal, el primer missatge es reproduirà. Bon dia! Per avançar al següent missatge, dins el mateix nivell, heu de tornar a prémer el botó. Recordeu, cada vegada que entreu en un nivell, els missatges es reproduiran per ordre de gravació. Missatge 1. Missatge 2. Missatge 3. Missatge 1. Missatge 2. Missatge 3. Per repetir un missatge diverses vegades, només cal reproduir-lo i, al finalitzar, prem el botó Record una vegada. A partir d'aquell moment, cada vegada que premeu el botó superior, es repetirà el missatge seleccionat. Per sortir d'aquest mode de repetició, només caldrà tornar a prémer un cop el botó Record. Característiques avançades. El comunicador compta amb dues entrades mini-jack a la part posterior. Una permet connectar-hi un commutador extern i activar el funcionament del dispositiu des del perifèric. I l'altra, anomenada Toy App, s'utilitza per al control de joguines, electrodomèstics o altres dispositius. Haureu de connectar el dispositiu extern a l'entrada mini-jack. Mentre graveu el missatge, pressioneu el botó de gravació una vegada i s'assignarà l'activació del dispositiu connectat a la reproducció d'aquell missatge. Quan es reprodueixi el missatge, el dispositiu connectat s'activarà durant el temps que duri el missatge gravat. Heu de tenir en compte que potser us caldrà fer servir algun adaptador d'entrada per connectar el dispositiu extern al comunicador. Abans d'acabar el vídeo, us recomanem algunes mesures per allargar la vida útil del comunicador. Guardeu-lo sempre en un lloc segur, sense exposar-lo a la humitat. En cas que s'embruti, netegeu-lo amb un drap sec o una mica humit i eixugueu-lo sempre després de netejar-lo. Si no l'heu d'utilitzar durant un període llarg de temps, traieu les piles del dispositiu. Com heu vist, el comunicador seqüencial és un recurs molt útil per afavorir la interacció i la comunicació dels usuaris en el dia a dia i, per tant, és important tenir-ne molta cura i treure'n el màxim profit. Si teniu cap dubte, podeu consultar el manual d'ús i la fitxa tècnica que acompanya el dispositiu. Esperem que aquest vídeo us hagi estat útil.